Hola, ànimes extraordinàries. El meu nom és Salvador Companyó. Estàs al canal de YouTube Cat Coaching per a la millora personal, pel desenvolupament personal, per aconseguir tots els nostres propòsits, tots els nostres desitjos, tots els nostres objectius i ser veritablement una ànima extraordinària, una persona extraordinària que serveixi d'exemple de totes aquelles persones que estan al teu costat. Avui et vull explicar una petita història que he llegit en varis llibres, inclús he escoltat en xerrades i que moltes vegades jo també faig servir en les meves xerrades. És a dir, què et trobaràs? Hi ha aquesta història que no sé ben bé quin és el seu origen, però la pots trobar navegant per internet, que diu més o menys així. Hi havia a l'entrada d'un poble un savi assegut i arriba un viatger, un foraster al poble, i el foraster li diu al savi: senyor, com són les persones d'aquest poble? I el savi li contesta: com són les del poble d'on tu vens? I el viatger li diu: oh, molt dolentes, allà no et pots fiar de ningú, has d'anar amb els ulls ben oberts, has d'estar alerta, ningú t'ajuda, al contrari, que si poden et roben, si poden s'aprofiten de tu, molt males persones. I el savi li contesta: doncs aquí et trobaràs el mateix. Mentre arribava un nou viatger al poble, que li diu al savi: senyor, com són les persones d'aquest poble? I el savi li diu: com són les persones del poble d'on tu vens? I aquest nou viatger li diu: el poble on jo visc és fantàstic, tothom és bona persona, ens estimem tots, ens ajudem, podem comptar un amb l'altre pel que sigui, inclús ens fiem tants uns dels altres i vivim amb tanta harmonia que deixem les portes de casa obertes. I el savi li contesta: aquí, en aquest poble, et trobaràs el mateix. Molt bé, com pot ser que si un li diu que al seu poble hi ha persones dolentes, malicioses, i un altre diu que al seu poble hi ha persones bondadoses, harmonioses, com és que el savi els diu que es trobaran el mateix en aquest poble? Ben senzill. El que tu penses, el que tu sents, serà el que et trobaràs. Segons la predisposició que tinguis, això trobaràs. No hi ha separació entre dins i fora. El nostre estat intern crea el nostre estat extern. Si vas a comprar el pa content, amb alegria, pel motiu que sigui, i en el fons no hi hauria d'haver motiu, seria bo que ens sentíssim contents i alegres sense cap motiu. Però suposem que vas a comprar el pa amb alegria. Curiosament, et trobaràs la dependenta del forn de pa que et somriu i et tracta meravellosament. Ara bé, si tu vas a comprar el pa enfadat, cabrejat, molestat, perquè ahir et van fer una mala jugada, possiblement et trobaràs la dependenta del forn del pa una pesada, o aquell somriure el trobaràs fals, o en el fons el que estarà passant és que tu estàs projectant fora el que hi ha dins, i si estàs en bon estat veuràs les coses d'una manera, i si estàs en un estat desagradable, en un estat emocional d'aquells que no ens agrada sentir, del que es diuen emocions negatives, serà això el que et trobaràs. Per tant, què et trobaràs? El que tu sembris. El que sembris recolliràs. Per tant, procura treballar-te tu mateix, procura treballar-te tu per tenir un molt bon estat intern, per enfocar-te en les coses que de veritat t'agraden, que et fascinen i que et motiven, per generar unes emocions molt positives, i amb aquest estat intern de bones sensacions farà que fora, davant teu, les circumstàncies retornin a aquest estat intern. Allò que tu dones, allò et retorna. Procura treballar-te tu, procura
que el canvi sigui dins teu, no pretenguis que canviïn els altres, perquè que canviï un altre no és fàcil ni difícil, és impossible perquè depèn de l'altre. Per tant, el que sí que pots fer és canviar-te tu, i quan tu canvies, tot canvia. Per totes, que tinguis un dia espectacular.